Addio parpaius e merci força per la vostra presença in questo cadeno. Sui forza contento di vi tornare a trovare perché ieri hai l'astre di riceve un convidato che speri che conosces perché la seu cadeno è força interessante. Laura, addio. Hola, Gabriel, què tal? Com estàs? Moltes gràcies per convidar-me. Merci força a ti, facio un breve moment che vogliamo fare qua e avendo finale l'astre di se poter parlare, dunque sui força orus. Sí, jo estic també molt contenta, moltes gràcies. Allora, tu Laura has un cadeno che si dice Couch Polyglot e parlos de força causes, ma soprattutto de lengues e d'on ve aquesta voluntat de parlar de lengues e d'aprendre de lengues a tal? Mira, jo sempre he tingut una passió molt gran per les llengües en general, vaig estudiar traducció, vaig estudiar lingüística, vull dir que sempre ja m'havien agradat les llengües. Però el tema del canal va començar tot quan va començar la pandèmia i jo em vaig sentir tancada a casa, sense poder tenir contacte amb amics, sense poder sortir pràcticament, i va ser una manera de buscar una alternativa i de no pensar gaire en tot el que estava passant. I no ho sé, jo soc una persona molt organitzada i necessito com aquesta sensació de control. Llavors era una cosa que vaig dir, això ho puc controlar, i va sorgir així, d'aquesta frustració entre cometes, i llavors no sé, n'estic molt contenta, la veritat, perquè sembla que hi ha gent que ho troba útil i a mi m'ha servit molt. He començat a aprendre italià, ara vull aprendre el suec, vull dir que m'ha ajudat molt i n'estic molt contenta, sí. És força interessant el que dius, perquè és exactament com a que és nascut Parpaium Blau. Ah, sí? És pendent la pandèmia que me sentia un po' sol e avevo bisogno realmente di parlare al mondo, di dire di cose al mondo e di ho fa mai che mai in un città, dunque forse interessante. Sí, mira, doncs va sorgir de la mateixa manera. E abans això, de què facies? Eres professora de llengua o no? Sí, vaig estar un temps fent de professora, però fa uns anys que ho vaig deixar, o sigui, és una mica complicat, però vaig treballar un temps a la universitat i llavors vaig pensar m'agradaria provar un altre tipus de feina. Ara estic en una empresa internacional fent una cosa que no té res a veure amb l'ensenyament, però també és veritat que ho trobava una mica a faltar. Ho trobava a faltar i, de fet, mirant al YouTube vaig pensar, ostres, podria fer una classe per setmana i ensenyar el català, per exemple, a una persona, o podria fer un vídeo i ensenyar el català a moltes persones i no he de ser-hi jo present, no? Per exemple, jo puc estar dormint i la persona mira el meu vídeo i li sembla útil. Saps? Aquest concepte em va semblar molt interessant. El fet de poder utilitzar el meu temps de manera més eficaç, no? Més eficient. Faig un vídeo que el fem ara, però potser d'aquí 3 anys el veu algú i li serveix. I això em va fascinar bastant, sí. Forse interessant. E dunque, alla debut ero sunque dedicata al català o sa d'empei la debut o volies fer con mai? Vaig començar ja des del principi fent vídeos en diferents idiomes, en diferents llengües, perquè jo soc una persona que, la veritat, m'avorreixo bastant de pressa. Llavors, jo pensava, si faig només vídeos en català, no ho sé, per mi serà avorrit. Potser per la persona que ho mira és millor, perquè si només vol aprendre català. Però jo aquest canal, quan el vaig començar, vaig dir, això és un projecte meu i el faig per ajudar la gent, però també perquè és una cosa que a mi m'agrada. I llavors, no ho sé, m'agrada parlar de diferents idiomes. Jo aprenc el rus, aprenc també el francès, aprenc l'italià des de fa un any i mig, quan vaig començar el canal. Vull dir que a mi m'agrada fer coses així variades. I amb el temps s'han anat, diguem-ne, que he anat creant vídeos i, per exemple, pel català ja en tinc gairebé 50, pel castellà també. Jo en aquest sentit tampoc volia fer... En aquest sentit, el meu canal no és molt apolític. Vull dir, jo vull ensenyar llengües i sense tractar, diguem-ne, temes polítics, i a mi m'encanten totes les llengües. Vull dir que per això les llengües que parlo, volia, diguem-ne, compartir-les. Les que parlo pitjor,
volia simplement demostrar que no has de tenir un nivell altíssim per atrevir-te a parlar, no? Per exemple, jo amb italià, des de la primera setmana vaig fer vídeos i els primers vídeos parlo molt malament, però es veu el progrés, no? I bé, no sé, diguem-ne... Eso que t'anava a dir està bien ja és de testimoniar un pau de eso que fas, del teu llaç d'aprendre, al final. Sí. Ha sorgit així, diguem-ne. Tampoc sé cap on anirà en els pròxims mesos, anys, però de moment m'agrada aquest format i no ho sé. També crec que depèn molt perquè, per exemple, com tu en el canal, suposo que també tens comentaris i vas veient, la gent vol veure aquests temes, o la gent voldria veure que parlés aquesta llengua, i llavors ho pots anar modificant, però de moment m'agrada fer-ho així, sí. Justament, has un viatge de treballar particulier, una mena de rutina que fas tot su, o és quelcom que canvia? Per aprendre idiomes, vols dir? No, per crear els teus vídeos, has un procés d'escriptura especial? No, tinc un Excel. D'acord. Tinc moltes idees i llavors els dies que gravo o que enregistro dic, d'acord, avui filmaré això o gravaré això. Sí, vaig veient els comentaris i què interessa a la gent i també jo, per exemple, ara, aquest any he llegit el meu primer llibre en rus i vaig fer un vídeo a l'inici de l'any dient, mireu, aquest és el repte, i de tant en tant vaig dir, mira, ara ja he llegit 100 pàgines, vaig fer un vídeo sobre això, o ara vaig preparar un vídeo l'altre dia, ara ja he acabat el llibre. Vull dir, saps, coses així, o quan estava començant amb l'italià vaig dir una setmana, un mes, 3 mesos... Jo crec que també és com una motivació això, perquè em serveix per, si un dia no en tinc ganes, dir, que he de seguir progressant, he de seguir millorant. Vull dir que va bé per automotivar-se, diguem-ne. E dunque così venget l'amor della lingua, quina era la primera lingua que has realment appreso? Conscientment l'anglès, però ja et dic que jo des del principi no n'era conscient que m'agradessin les llengües, jo pensava, vull accedir a música en anglès, vull accedir a pel·lícules en anglès, saps què vull dir? No era que jo digués, m'encanta l'anglès. D'acord. I llavors això em va passar amb totes les llengües, de fet, perquè quan vaig començar a aprendre el francès, llavors vaig descobrir la música en francès, vaig descobrir pel·lícules, vull dir, és una manera d'accedir a altres mons, no sé si m'explico. Compreni força, dunque és un interès, direi, culturalment utilitari de poder accedir a una cultura mai, una literatura mai, compreni força. Sí. E dunque, una cosa interessante a così il relativisme linguistic és que tu te sentissis un po' differente quan seus a parlar una llengua mai o no? O si és tot la Laura que coneixes? Sí, jo crec que més o menys sóc la mateixa persona, però sí que es canvia una mica, no ho sé. Et fa més obert de ment, penso. Sí, i és com una mica, no ben bé, però és com si poguessis viure diferents vides. És com, no sé, diuen que la gent que, per exemple, que la gent que no llegeix és com... no, la gent que no viatja, la gent que no viatja és com si d'un llibre n'ha llegit només una pàgina. Jo penso que és una mica semblant amb això. Si algú que només parla una llengua, o sigui, que no passa res, tothom té els seus gustos i interessos, hi ha altres camps que no m'interessen i que potser m'estic perdent coses increïbles, però per mi jo és així com ho visc. I penso, si aprenc més llengües, tinc més experiències, tinc una experiència vital més àmplia, diguem-ne. E a l'hora quant de llengües pots parlar? Ara, a hores d'ara, bé, això sempre és relatiu, bé, allò que puc treballar en aquestes llengües són 5. Perquè, per exemple, el francès el faig servir a la feina. No el parlo perfecte, ni molt menys, però jo considero que si pots fer-lo servir a la feina, diguem-ne que el parles. Sí. Llavors, el rus i l'italià
tinc més o menys un nivell B1. Vull dir que més o menys puc parlar, però sempre tinc dubtes, a nivell gramatical encara hi ha molts conceptes que encara no tinc del tot clars i coses així. I llavors, diguem-ne, la que serà en un futur una 8a llengua seria el suec, que ara me n'he enamorat, no sé per què. Sí. D'acord. I què s'hi fas per aprendre? Jo sóc una persona molt audiovisual, m'agrada molt, doncs, per exemple, mirar sèries o mirar... Hi ha, per exemple, canals de YouTube. L'italià l'he pres a YouTube, bàsicament. D'acord. O, per exemple, ara amb el suec, podcasts allò molt inicials, vídeos molt senzills, però a mi, diguem-ne que el que seria el material audiovisual em va molt bé. Sí. Llavors també m'agraden els llibres, No és que no faci servir llibres, però si puc, diguem-ne que prioritzo els materials audiovisuals. D'acord. Just abans de clavar aquest vídeo, hauríeu veleu una anècdota o quelcom que volies dir? Alguna anècdota? No ho sé. A veure... sí, una cosa que potser és interessant, jo penso que si vols aprendre una llengua és molt important una mica perdre la vergonya i riure't de tu mateix, perquè jo me'n recordo quan vaig venir a viure a Alemanya, que jo pensava que tenia un nivell molt bo d'alemany, però vaig cometre alguns errors ridículs. Vull dir, i això passa i penso que és maco poder riure d'un mateix i dir, ai, mira quina estupidesa que acabo de dir. Sí, i res, sí, això... Això és quelcom que m'ha rido tu ple, per això soy força d'acord amb tu. És que quan parli sul, perquè jo m'entraini sovint sul a parlar llengües, hai tot l'impressió que parli força pla, que hi ha pas de problema, etc. E l'utsu que devi parlar realment, oh la la, e tipicament m'és arribat en Espanya un cop que volia dire prene quelcom, volia dire tomar algo. E havia dit tocar, tocar. E dunque la significació era força diferent e la persona ha pas dit res, ma me pensi que no facessius per elles. Vaig tenir un estudiant que li vaig explicar una anècdota meva en alemany i llavors em va dir, jo encara va ser una cosa pitjor, perquè ell, mira, t'ho diré en català, ell volia demanar un entrepà de pollastre, però va demanar... Bé, com seria això? Sí, va dir, en comptes de dir bocadillo de pollo, va dir bocadillo de polla. O que en occità seria un entrepà d'aucel, ho diria tal? I jo m'enric perquè jo em ric de mi mateixa, vull dir, vaig fer un error semblant en alemany, vull dir que no... que hi vam riure molt, i trobo que és maco això, perquè això et passarà segur, vull dir que no s'ha de tenir aquest orgull de no, jo, no sé, vull dir, està bé riure's d'un mateix. Oh, això fa parte dell'azzoio d'apprendre de llengües. Merci força. Mus parpaius és la fi d'aquesta entrevista. Personalment, m'ha agradat força de la porcí e esperi que vos agradat tu parier de la gazza. En esperant la video venento, que serà fi final o la vostra FAQ per celebrar el primer aniversari de la cadena, us aconsello d'anar a fer un tour sulla cadena de la Lauro perquè ne val realment el cop. Estimats amics, Eric Gabriel e Udisi, aplaleu.